Bon dia, agraïm la vostra presència avui a aquesta roda de premsa que té com a objectiu informar sobre el posicionament que tenim des de Compromís de cara als pressupostos de l'exercici 2021 a l'Ajuntament de Vila-real. Ens trobem a punt d'acabar l'any i, com sol ser habitual per a aquestes dates, cal aprovar un pressupost per al proper exercici i, com sempre, sabem que des de l'equip de govern probablement siga tard quan rebem aquesta proposta. És per això que des d'ací volem donar-los algunes idees que hauríem d'incloure en el seu pressupost si volen que Compromís es replantegi la seva idea de vot. Fa uns dies l'alcalde va anunciar que seria un pressupost conservador i previsor i la veritat és que ens alegra, ja que ens resulta un poc difícil de creure degut al que hem vist els darrers anys. Entre les poquetes inversions que pensem fer trobem el Bicivila. Després de molt de temps sense servei i l'obertura dels carrers d'Erarbo, una promesa que porta anys i anys endarrerir-se i que no té cap novetat. Ens sembla bé que la seva intenció actual siga ara baixar l'endeutament, després de repetir-lo com un mantra. Però per aconseguir-lo sap que ha de renunciar a fer empastres financers i creiem que no estaria de més que tornarà a revisar aquestes despeses innecessàries que s'han repetit constantment. Per a Compromís hi ha una sèrie de línies roges que serà imprescindible que queden reflectides al pressupost i són les que anem a expressar a continuació. En primer lloc, i com ja vam proposar l'any passat, hauran de ser uns pressupostos amb perspectiva de gènere, no sols com a concepte, sinó com a treball pressupostari. Cada vegada més, els pressupostos actuals a les institucions progressistes són dissenyats amb aquests fonaments. Com ja ho fan des de fa alguns anys a l'Ajuntament de Castelló, no es tracta de determinar si s'està destinant en el pressupost la mateixa despesa a homes i a dones, sinó de veure si les despeses són adequades per a les necessitats de tant dones com homes. Esta economia el que inclou és una economia de cures, de reproducció, com pot ser l'enllumenament públic, que són elements fonamentals, no sempre remunerats, però elementals per al funcionament correcte del sistema econòmic. D'altra banda, està molt bé que torni el servei de Bicivila, però també seria molt raonable que s'ampliara la xarxa de carrils bici que disposem a la ciutat, que actualment només compta amb el del Termet i algun més que dona als polígons industrials, però que no disposa d'un nexe d'unió perquè la gent es desplaci amb seguretat. L'educació és un pilar fonamental per a Compromís, i així ho hem repetit constantment, per la qual cosa volem que s'augmenti la partida per al manteniment de les escoles i que es faci una inversió de qualitat en l'escola d'adults, actualment prou abandonada. A més, el PSOE no pot deixar de banda una promesa electoral que va fer als veïns, tot i no tenir-ne competències en la matèria. Haurà de portar a Vila-real un quart institut i per aconseguir-ho haurà de proporcionar els terrenys necessaris, si és precís, comprant-los, per la qual cosa volem una partida específica per a l'adquisició d'aquest terreny on aniria ubicat el quart institut. El PEGOU no pot ser més antic i no podem funcionar amb parxes puntuals. Després de tots els anys que governa el senyor Benlloc a la ciutat, haurà de comprometre's a tindre un nou document de planificació de Vila-real al 2021 i per això haurà de tindre previst ja els pressupostos actuals, tal com marca la legislació de la Conselleria actualment. A més, l'any passat van destinar 31.000 euros a la millora i manteniment del nostre patrimoni històric, una xifra irrisòria que esperem no tornar a trobar en el pressupost d'enguany. Per això els animem a fer una aportació major i preveure millores en el patrimoni que forma part del passat, present i futur de tots els vilarrealencs i vilarrealenques. L'eliminació de barreres arquitectòniques al nostre poble ha de ser una constant i esperem que enguany també hi hagi una partida ben reflectida perquè continuem endavant amb aquesta tasca tan important i que facilita la vida als nostres veïns i veïnes amb problemes de mobilitat, així com a pares i mares que han de desplaçar-se amb els seus nadons o gent gran que ha de desplaçar-se amb les ferramentes necessàries per a la seva mobilitat, com pot ser un bastó o pot ser un andador. Volem una partida per al trasllat de la EOI, tal com demana el mateix equip que hi treballa al centre, tot i que ja el senyor Benlloc ens ha dit en alguna ocasió que no la pensa moure d'on està, que no entra en els seus plans, nosaltres ho reivindiquem de nou. Una altra de les reivindicacions que fem i que donaria una millor imatge del nostre poble és una millora de l'entorn de la Sèquia Major, fomentant el seu ús com a espai urbanístic singular de la nostra ciutat. No ens oblidem de les escoles municipals que requereixen un augment del seu pressupost.
El document del proper exercici hauria d'incloure una partida per a remodelar la plaça de l'estació de trens i crear una estació d'autobusos com els vilarealencs i vilarealenques mereixen, millorant aquesta zona de la ciutat. També s'agrairia la inclusió del pressupost suficient com per a fer-ne nous col·lectors amb major capacitat per evitar que el poble s'inunde cada vegada que plou i que hem vist aquesta darrera setmana que continuen produint-se inundacions. Seria un pla estratègic on s'incloguen els punts negres de la ciutat on seria més recomanable realitzar aquestes millores. Aquestes són les principals peticions que considerem imprescindibles ara per ara i que esperem que s'incloguen en el pressupost perquè el 2021 la ciutat avance de veritat. De moment aquestes serien les aportacions que des de Compromís fem i les línies roges que ens agradaria marcar i ara si tenen alguna qüestió estaríem encantats d'atendre'ls. Moltes gràcies. Pues res, moltes gràcies per vindre, Sumaya.